Hola a tothom, sóc en Jordi Casas i us parlo des d'Olius, al Solsonès, a Conscientia, on avui volia parlar-vos d'una experiència de salut que he viscut recentment, que ha estat la d'una grip, que m'ha fet estar parat durant una setmana, grip i refredat, fins que m'he pogut recuperar mínimament del tot. La meva ment el que deia diu, com pot ser que jo agafi una grip ara en aquest moment, quan jo em cuido el meu sistema immunitari, quan faig tot el que puc per cuidar-me, quan intento menjar sa, quan faig esport, com pot ser, ara no puc anar a la feina, tinc molta feina a fer, no puc parar, tot aquest batibull mental, no?, que moltes vegades ens bombardeja la nostra ment en aquests moments. Doncs just aquest dia que estava així rebo un missatge d'una newsletter que estic subscrit de l'Edgar Cayce, que va ser un psicoanalista dels Estats Units, que diu així. Diu, hi ha hagut intents per part del cos físic i mentalment d'ajustar-se a les deficiències que hi ha hagut. Dóna temps, sigues pacient. Ja va ser un primer missatge, no? Una sincronicitat, perquè sabeu que les casualitats no existeixen, una sincronicitat que em deia, Jordi, necessites parar, descansar i recuperar-te. Un segon missatge m'arriba l'endemà, una segona sincronicitat, una entrevista amb el doctor Manel Sans, un doctor del món científic, però que també treballa i viu amb aquesta banda espiritual i de connexió i de consciència, en el qual, doncs, deixa un missatge que també em va acabar d'aclarir el perquè, doncs, almenys el meu cas, que em va ressonar de l'origen de les malalties, que és aquest vídeo. Mira, la causa de las enfermedades actualmente, y le habla un cirujano. El cirujano se mueve fundamentalmente, yo me muevo con el método científico, con la medicina convencional totalmente, es lo que enseño a mis estudiantes de medicina y a los residentes que durante 5 años están en el servicio mío, pues para formarles en cirugía general digestiva. La causa fundamental es la mente. Y la causa fundamental de nuestra sociedad actual es el ego y el estrés que condiciona el ego con la dinámica vital que determina este ego. Y hoy sabemos cómo actúa el estrés. El estrés persistente en que vive el ser humano condiciona un estímulo del hipotálamo. El hipotálamo actúa sobre la hipófisis y la hipófisis, a través del ACTH, hormona adrenocorticotropa, actúa sobre las suprarrenales, que le empiezan a liberar cortisol y catecolaminas, adrenalina y noradrenalina. Estas son necesarias para la respuesta neuroendocrina a la agresión, pero comporta un consumo energético tremendo para el organismo. Entonces, una vez han hecho su función, desaparecen. Pero la persona que está en estrés continuamente está liberando cortisol y catecolaminas. Y la persistencia del cortisol y catecolaminas provocan trastornos del corazón, del ritmo, trastornos de la tensión arterial, hipertensión, trastornos del metabolismo del colesterol, trastornos digestivos. A nivel cerebral condicionan insomnio, angustia, pérdida de memoria, dificultad en el aprendizaje, dificultad en la memoria y en la capacidad de gestionar las emociones. Y una depresión importantísima sobre nuestro sistema inmunitario, tanto el celular como el humoral. Está demostrado que 1 minuto de estrés intenso provoca una caída del sistema inmunitario que dura 6 horas, lo que nos predispone entonces la persona estresada a padecer infecciones, enfermedades autoinmunes y cáncer. Fíjense bien que le he dicho las causas que condicionan las enfermedades más frecuentes que determinan la mortalidad en nuestra civilización. La enfermedad arteriosclerótica, infartos de miocardio, accidentes vasculares cerebrales y cáncer. Todo esto tiene relación con la caída inmunológica y con la acción del cortisol y catecolaminas sobre nuestro organismo. Por lo tanto, hoy día podemos decir que más del 90% de las enfermedades, uno de los factores, hay enfermedades multifactoriales que intervienen varios factores, pero uno de los factores desencadenantes importantísimos es el ego y el estrés que condiciona este ego en nuestra dinàmica vital. Com veieu, diu que el 90% de les malalties venen d'aquest estrès. Evidentment hi ha moltes causes extres, no vol dir totes, però en moltes d'elles aquest estrès, aquest ego, aquest ritme de vida, aquesta tensió emocional a vegades que portem a sobre, fa que el nostre sistema immunitari es debiliti.
Per tant, per més que jo em cuidi el meu sistema immunitari, tot el que pugui, que evidentment ajuda, perquè, per exemple, jo en aquesta setmana he pogut recuperar relativament bé, quan hi ha gent que doncs, li ha costat molt més i ha durat més, per tant, d'alguna forma sí que el sistema immunitari hi ha una base feta, no?, i funcionant, i està bé, que ens el cuidem, però després hi ha tota una banda que moltes vegades descuidem del nostre ritme del dia a dia, de fer, jo he de treballar, no puc parar. És una dinàmica que moltes vegades, i parlo per mi, entrem que no ens en donem compte, que estem allà doncs, fent, fins que el cos arriba a un moment que diu para, descansa, recupera't, torna't a posar en forma, les coses poden esperar i doncs, un cop estiguis recuperat ja tornaràs al ritme. Per tant, aquests processos de grips, moltes vegades, doncs, el que és el cos, és una depuració, una grip hem de deixar que faci el seu procés i que, doncs, depuri, de moltes vegades també són energies estancades que han de sortir, coses que hem de prendre consciència, en fi, molts missatges que cadascú rebrà, no? Jo, per exemple, vaig rebre aquests dos que em van aclarir molt bé el motiu, no?, i em van fer baixar aquesta part egoica de dir, Jordi, para, descansa, i ja, quan estiguis recuperat, doncs ja segueixes endavant. Per tant, cuidem-nos el sistema immunitari. Bones pràctiques, doncs, sobretot a prendre artemísia com a planta, una planta que ens ajuda molt, doncs el contacte amb la natura, l'aire lliure, beure aigua, menjar el més sa possible, fer una mica d'esport, tot això ja ens ajuda molt, no? Les infusions, en fi, cadascú el mecanisme que més li agradi, però no oblidem tampoc aquesta altra banda, que és cuidem la nostra part emocional i d'estrès i egoica, que moltes vegades el que fa és minar-nos, no?, com diu el doctor i explica molt ben explicat, ens mina doncs, aquesta part del sistema immunitari i si el tenim dèbil, doncs a la que passa un virus, doncs ja el tenim a dintre i ens provoca doncs, aquesta catarsi vírica, no?, per poder-nos nosaltres curar i passar aquest episodi. Per tant, fins aquí aquesta reflexió que us volia fer. Recordeu que des d'aquí, des de Conscientia, sempre dic que som responsables de la nostra salut i responsabilitat vol dir en molts àmbits. Hem d'utilitzar la medicina convencional quan ens és útil, antibiòtics, els paracetamols, tot això que ens ajuda a passar aquest procés, però també hem de treballar tota l'altra part doncs, en plantes i la nostra part emocional i energètica, que no la veiem, però està aquí i ens impacta directament al nostre sistema immunitari. Doncs fins aquí la reflexió i gràcies pel vostre temps.